Pregunta-li a la mare si m'ha recollit la roba de la tintoreria. Para! Torna enrere! Corre! He vist alguna cosa! Espera, mare, espera. N'estàs segura del que fas? Oh, preciós! Ah, ja està. No ens quedarem al gos, oi? Quin nom li posarem? Freeway! Sí! Freeway! Freeway! Has perdut el gos mentre parlaves pel mòbil! Oh! Passa alguna cosa? El gos s'ha escapat. No, merda! A què ve tanta pressa, Joe? Hem perdut el gos! Freeway! Tu saps què significa aquest gos per mi? També m'agrada, però no és una obsessió. Saps més coses dels teus pacients que de la teva pròpia família. Hem fet tot el que hem pogut. Te n'aniries si hagués desaparegut jo? No diguis bestieses. El Freeway és viu. Com ho saps que és viu? Les dones de la meva família tenim un do. Veiem coses. El veus? Està bé. Veig arbres. D'això se'n diu precisar amb exactitud. Quin és el pla? En Russell és molt alegre. Creus que et podrà seguir el ritme? Per què creus que és tan alegre? Ei, mira, que mosseguen! No, em vesteixen. Els gossos pastors els dominen bordant. Què? Funciona? No! Darling No companion, hem perdut una persona, hem perdut un gos. Quan estimes, tant és que sigui un gos. let me be your champion. M'he dislocat l'espatlla, me l'has de posar a lloc. No, de veritat, no puc. Per molt que cridis, sobretot no em facis cas. Prou, m'estàs D'acord, ja matant. paro. T'he dit que no em fessis cas. La Carmen diu que el Freeway té ganes de tornar, però que ha de sentir una veu amiga. D'acord, què? No te'n riguis. Darling companion, now you know you'll never be abandoned. Love will always light our landing. I can depend on you. Les coses que m'emprenyen de tu són insignificants comparades amb com t'estimo.